Bé, les biblioteques socials són una mica hereves de la tradició dels Ateneus Obrers de finals del segle XIX, principis del XX, i la idea és proporcionar tot un seguit de materials crítics amb la societat i que donin alternatives a la gent per construir un món diferent al que coneixem actualment. La xarxa de biblioteques va néixer bastant a poc, va tenir un temps de gestació en què no es va fer públic res, que simplement era debatre entre nosaltres quina era la nostra idea de biblioteca, què volíem fer amb elles, etc. Intentar difondre-ho conjuntament. I això va passar més o menys fa uns 3 anys. I deu fer fa un any i mig o així que es va començar a fer públic, es van començar a fer xerrades, la pàgina web i ara el catàleg, que és el projecte. Funcionaria com un catàleg col·lectiu de qualsevol universitat o de la Diputació, però a nivell de les biblioteques socials de Barcelona, de la província de Barcelona. Llavors, totes les biblioteques que hi participem introdueixen els seus llibres amb uns criteris de biblioteconomia, o sigui, criteris professionals que hem anat aprenent amb tallers. En principi, les assemblees són cada 2 o 3 setmanes i combinem una part que és taller, que és aprenentatge, i una altra part que és més de discussió i de decidir com difondrem les biblioteques, si volem editar alguna mena de llibret, si volem fer alguna activitat, etc. Qualsevol aspecte del coneixement humà, però la seva vessant alternativa o els llibres que no són de tan fàcil accés en les biblioteques públiques, sigui perquè estan censurats, entre cometes, perquè no interessa que es coneguin o perquè són alternatives que la gent no va buscar en aquests llocs. Llavors podem trobar des d'energies sostenibles, agricultura ecològica, economia llibertària i cooperativa. Per una banda, donacions. Per altra banda, hi ha biblioteques que demanen llibres en editorials o en llibreries, envien cartes, dient que és una biblioteca, i llavors pot ser que més o menys si tenen sort els hi donin. Comprant-los, es poden fer jornades temàtiques d'educació, per exemple, i tots els diners que es recullin durant aquelles jornades fent cafetes o fent activitats serveixin després per comprar els llibres d'aquells temes o dels autors que hagin anat a fer les xerrades. I el que fem nosaltres és recollir llibres usats dels veïns.